El respeto al medio ambiente es uno de los objetivos principales de esta empresa Iberpotash, que está próxima a cumplir un siglo de historia y siempre ha sido uno de los motores fundamentales del Valles y pretende seguir siéndolo en el futuro, compatibilizando el respeto al medio ambiente con el mantenimiento de los puestos de trabajo. En nuestra empresa generamos un producto que es básico, que es la potasa, pero también generamos un producto que es básico, que es la sal. Es materia prima de toda la industria química, de la que se derivan multitud de productos de consumo cotidiano. Estamos buscando nuevos sistemas de hacer más eficiente la acción protectora del medio ambiente. Pero a nadie se le oculta que esto es una empresa y esto son unas instalaciones que en todo momento, habiendo cumplido la legislación existente en cada momento, tienen un recorrido histórico importante. Por lo tanto, la legislación ha ido cambiando a lo largo de estos años. Sería un error el tratar de enjuiciar con la óptica o la sensibilidad de hoy aquellas acciones que se hicieron décadas atrás. La problemàtica del runam salins ha tingut una resposta ciutadana des de dues plataformes cíviques, Montsalat i Prou Sal. Totes dues parteixen des de posicions de defensa del territori i el medi ambient. La primera des d'un punt de vista més tècnic i la segona amb un discurs més social i amb clares divergències pel que fa al futur de l'activitat minera a la conca del Bages. Això ha xocat amb els plans d'Iberpotash d'expandir el runam salins davant del creixement de la demanda de potassa. La mateixa Generalitat ja està fent actuacions correctores a la zona, com la impermeabilització del runam de Vilafruns, ara inactiu. Nosaltres vam començar a actuar en aquesta zona des del punt de vista ambiental d'una forma molt intensa a partir de l'any 2004. En aquell moment ens vam plantejar que aquesta empresa havia de tindre autoritzacions ambientals tant a Sallent com a Súria i aquestes autoritzacions havien de contemplar les mesures a prendre per evitar la salinització. Per tant, aquesta empresa està fent totes les mesures al seu abast tecnològiques importants que hi ha en aquest moment per poder evitar aquesta salinització. El que passa que estem en una zona on la mineria és molt antiga i els runams no estan impermeabilitzats i, per tant, hi ha surgències a dins del territori que aquestes urgències també, en aquest moment, col·laborant l'empresa i l'administració, estem en fase de poder iniciar molt aviat obres per conduir-les també cap al col·lector de salmorres. Col·lector de salmorres que és evident que s'haurà de renovar, perquè aquest col·lector és dels anys 80, en aquest moment la sal és un tema molt corrosiu, s'ha de renovar. Comissions Obreres aposta clarament per la protecció del medi ambient, però també recorda que la mineria al Bages genera uns 1.200 llocs de treball directes entre Iberpotash i les empreses subcontractades i 3.000 llocs indirectes a la comarca. Hem de saber que l'extracció de la potassa fa possible la fabricació de fertilitzants pel procés agrícola, amb el que comporta això per l'economia primària del conjunt de la societat, i és per això que tenim una especial sensibilització amb aquest tipus d'activitat. Què fem des de Comissions Obreres per intentar desenvolupar l'equilibri empresarial de l'activitat empresarial per a aquesta política extractiva d'aquest recurs mineral? Nosaltres exigim, en primer lloc, fortes inversions de l'empresa en la millora de la seguretat, el coneixement i el respecte al medi ambient en el procés productiu amb el que participen els treballadors. És l'única manera d'intentar guanyar la viabilitat d'aquesta activitat per mantenir una estabilitat en aquest lloc de treball. Hem de pensar que les mines de potassa de la comarca del Bages representen més de 1.000 llocs de treball directes i pot representar al voltant de més de 3.000 llocs de treball de forma indirecta. És la primera empresa no de serveis de la comarca. Clar, això suposa un impacte socioeconòmic no solament a les localitats directament mineres, sinó amb el conjunt del Bages importantíssim en termes de valor afegit, capacitat adquisitiva de les persones que treballen, directe o indirectament. Per tant, l'impacte és molt, molt important. Les actuacions correctores que s'han fet en els últims anys per reduir l'impacte ambiental dels residus de les mines de potasses han tingut uns bons resultats.
És el cas de l'adequació de part del col·lector de salmorres de la conca del Cardener-Llobregat, que va fer millorar notablement la qualitat de les aigües. Però ara, amb l'augment de la producció de les dues mines, que encara explota Iberpotash, fa que les mesures siguin insuficients. Comissions Obreres destaca positivament l'increment de l'activitat minera, però alerta que s'ha de fer amb les actuacions necessàries per respectar les normatives mediambientals. És evident que sense activitat econòmica, sense desenvolupament territorial, sense cohesió social, no tindrem cura tampoc del medi ambient. Per tant, per nosaltres és una aposta clara reivindicar els llocs de treball, la defensa de la indústria, la defensa de la cohesió social, però això no pot estar renyit de cap de les maneres en la cura pel medi ambient. Per això hem demanat a l'empresa i hem demanat a les administracions totes les mesures necessàries perquè aquesta activitat continuï, però continuï donant-se en les millors condicions possibles, perquè els primers afectats són els treballadors i les treballadores, però també la ciutadania en general. Els rius, els pous, els rierols, els aqüífers, són font de vida per les persones. Les mateixes persones que necessiten llocs de treball i activitat econòmica en el seu territori per gaudir d'una vida digna. El repte és fer compatible la continuïtat de l'activitat minera al Bages amb el respecte amb el medi ambient. I aquest repte ha de ser possible. Per fer millores ambientals calen recursos econòmics. I aquests recursos econòmics només els tindrem si continua la primera activitat econòmica del Bages, la mineria. S'estan fent coses, però cal fer-ne moltes més. Amb el compromís de tots, treballadors, empresa i també administració, la convivència entre medi ambient i activitat minera de ben segur serà possible.